El passeig de Gràcia i els carrers adjacents viuran una nit de compres de Compte de Fades. La tercera edició de The Shopping Night Barcelona, que se celebrarà el 22 de novembre, té com a concepte el món romàntic de les històries dels germans Grimm. Hem separat el passeig de Gràcia en diferents contes. Doncs trobarem a dalt de tot, és el món de Hansel i Gretel. En el tram del que seria el Palau Robert, hi trobarem el món de la Ventafocs. Una mica més avall trobarem el món de la Blancaneus. Es preveu que un centenar d'establiments, entre botigues, hotels i restaurants, participin en aquest esdeveniment que busca per sobre de tot posicionar el Passeig de Gràcia a la ciutat de Barcelona. Per nosaltres és important que el Passeig de Gràcia esdevingui aquesta artèria no només urbana sinó també social, aquest pol d'atracció de la ciutat. El Passeig de Gràcia ens posa al món a tots. A Barcelona la posa al món. Aquesta nit de compres coincideix amb el dia en què s'encenen les llums de Nadal. Passa a ser una nit d'inici del que és la campanya de la campanya del Nadal a la ciutat de Barcelona. Però això serà una explosió, doncs lògicament d'alegria, una explosió de voluntat, de consum, però lògicament un consum informat. Moltes de les activitats programades seran una sorpresa, però sí que s'ha avançat que es tallarà el trànsit del vial central de Passeig de Gràcia en diversos punts per acollir actuacions de cant i de ballet, entre altres.